parla que no hauria de ser ridiculet, hauria de ser identificar-se com a essència de poble, igual que el valencià nostre és essència de poble. La llàstima és que s'ha de conservar els sainets. El valencià s'ha passat igual, els que parlem valencià pareixem de poble, incultes i de sainet. I a la part de la enguerina jo crec que s'havia de fer un estudi sociolingüístic també de les concomitancias. El minidiccionario Pedralbino deia el mateix, diu, Pedralbino nos lo dio Dios cuando iba por el mundo y al llegar a este pueblo dijo, hablad como queráis. I Emili Martí, en el lèxico d'Anna, també fa alguns comentaris que no venen a cas. Sánchez Guarner, bé, polèmica, només ho dic en dues paraules. Sánchez Guarner deia que així s'ha parlat sempre castellà, els repobladors eren castellà i la base d'Énguera és castellà. Josep Bulsoi diu que la base dels repobladors i de tota la gent que ha viscut a Énguera és aragonesa. I en Bulsoi està Menéndez Pidal, Hardinger, Garzón, Emili Casanova, i la conclusió és que l'aragonès és indefugible. El que passa és que també hi ha molt de valencià. Bé, no entrem perquè no dona temps. Parlem de Bulsoi, que s'ha citat abans, i hem de dir que és professor del Canadà, nascut l'any 25 a Turquia, deixeble de Coromines, col·laborador d'obres com el Diccionari Etimològic de la llengua catalana, tesi doctoral sobre un xativí, estem a la costera i Canal, ens han unit. Bulsoi va fer la tesi doctoral sobre Joaquim Sanelo. Joaquim Sanelo té un carrer de xàtiva, allí mig perdut, a costat del Camp Murta, i va fer un xativí del segle XIX, del segle XIX, que va recollir parauletes valencianes. Bulsoi va fer la tesi doctoral sobre aquestes paraules valencianes i les va publicar. És doctor honoris causa per la Universitat de València de Barcelona i la primera vegada que va venir a València, l'any 57, se'n va anar al Mercat Central i volia aprendre valencià. Les dones diuen, vostè està tocada de l'ala, si vostè és de Canadà, que vull saber com es diuen les creïlles. Vostè està tocada de l'ala. Però jo vaig tenir la sort de publicar una entrevista que li vaig fer al Canadà, vaig anar al Canadà, els conèixer, i vaig publicar una entrevista que es diu Tocat pel valencià. Si el volen buscar en internet, i el tenen fotocopiat així, però així molt malament. Però en internet busquen Tocat pel valencià. I bé, i va aprendre valencià al Mercat de Colom. Bulsoi, en una carta, diu, l'any 62, i li diu una carta a Sánchez Guarner. Després de l'enquesta de Fanzara, el professor Corominas va suggerir que anara a Énguera i a la seva rodalia per determinar la vitalitat del fenomen. A Énguera he trobat molt poc d'això. Un vell de 92 anys pronunciava la S sonora. Això diu l'any 62. En l'any 62 li diu que ja no hi havia S sonora. Un vell de 92 anys. El guàrdia municipal deia Camisa, José, i a Énguera va dir que el lloc on deien coses antigues era Anna. I diuen Llosa i Lluçir, com una sonora mecànica. En Anna vaig anar i vaig entrevistar a molta gent, però els joves ho havien perdut ja tot. Allà vaig fer gravats, Bulsoi té gravacions, tant de bo l'Ajuntament d'Anna, o més igual, l'Ajuntament de la Canal o que sigui, en comunitat o que siga, poguera fer contacte, jo m'oferís,